Pneumàtic Soler. Reparació i venda de pneumàtics, equilibrats, alineats i mecànica ràpida, canvis d'oli i revisions. Ara també servei per a motocicletes, situats a la plaça Esport sense número de Sant Andreu de la Barca, al costat del poliesportiu 11 de setembre. Qualitat i servei per una conducció segura. El Partit dels Socialistes de Sant Andreu de la Barca tanquen pràcticament la campanya celebrant un acte aquesta tarda a la plaça Federico García Lorca davant de més d'un centenar de persones. Amb intervencions del primer secretari de les Joventuts Socialistes del Baix Llobregat i de Sant Andreu de la Barca, Rubén Castro. Votar socialista es cambiar. Votar socialista es pensar en el presente, en el mañana y sobre todo, pensar en nosotros mismos, en los que tenemos a nuestro alrededor. I d'Enric Llorca, primer secretari del PSC de Sant Andreu i alcalde de la ciutat. Un discurs on ha tingut dos missatges clars. El primer, amb al·lusions directes a Unidos Podemos. Ayer eran anticapitalistas. Hoy son socialistas. Y yo creo que mañana serán el toro que mató a Manolete, si es necesario para gobernar. Si votamos a su candidato para ser presidente, ¿somos buenos? Cuando ellos tenían que votar al nuestro para ser presidente, teníamos las manos manchadas de cal. Ahora, no. Ahora, un presidente socialista es el mejor presidente que ha tenido este país. Llorca creu que les conseqüències de votar a Unidos Podemos i que arriben a governar poden ser aquestes. Los que quieran votar a los que sonríen, yo les puedo decir una cosa, que seguro que van a tener un derecho. Ese derecho no se lo va a quitar nadie. El derecho a pasar hambre. Ese es el derecho al que van a llevar los que sonríen. Segon missatge, l'únic vot útil és el del Partit dels Socialistes. El Partit Socialista serà imprescindible per al govern d'Espanya. Per tant, jo crec que lo interessant és que el Partit Socialista tingui uns bons resultats, que el faci fort per tirar endavant les polítiques de recuperació de la salut pública, l'educació pública, el sistema de pensions i fomentar el treball digne, acabar amb la corrupció i ser, jo crec que molt taxatiu amb els especuladors. Llorca també ha parlat al voltant de les gravacions filtrades entre el ministre de l'Interior Jorge Fernández Díaz, candidat del Partit Popular a les properes eleccions, i el cap de l'oficina antifrau, Daniel de Alfonso. Home, perquè es filtren ara està claríssim, no? Perquè estem en campanya electoral i són unes filtracions interessades. De totes maneres, jo crec que aquestes converses no s'han de donar ni per part de l'un ni per part de l'altre. Home, jo crec que, des de luego, el partit del Partit Popular, no. Partit Socialista, tampoc. I si va vostè eliminant, doncs arribarà a la conclusió de qui li beneficia. De totes maneres, hi ha alguns que han fet de la mentira i de l'engany un argument polític amb el concepte de que todo vale. Bueno, pues lo que utilitzen el todo vale potser són els que han filtrat. I per acabar, fent una crida per diumenge. Jo la crida que faig és que la gent pensi i la gent pensi que la garantia de futur i la garantia de treure endavant aquest país és el Partit Socialista, indiscutiblement.